De fet, jo crec que ell, Teo Van Dyck, ell diu que no existeix el racisme previ a la il·lustració, no existeix, és amb la il·lustració quan es desenvolupa el racisme. Per què? Perquè és quan, clar, quan hi ha el colonialisme hem de generar un nou sistema de classes. Per tant, no sé, a còpia de ser molt de llonsis, tenim un sistema econòmic que ha d'ordenar la societat de determinada manera, per classes, i les classes com les ordenem? Per gènere, i d'aquí ve el patriarcat i l'estructura de classes, i també per orígens. Hem de garantir que qui ocupi els peldanyos més, no sé com dir-ho, més baixos, sigui la gent estrangera, no? I tenim aquest ordre de classes. De fet, jo quan em vaig a un dinar d'amics, és curiós, perquè tots som gent que treballem a l'administració pública o petits professionals liberals, i els nostres pares eren el mateix, i fins i tot ideològicament, tots entre el centre-esquerra i l'extrema-esquerra. Igual que els nostres pares i suposo que els nostres fills, no? I te'n vas a determinats barris, esperem. No, perquè et sents una mica formigueta, vull dir, però perquè realment hi ha una ordenació de les... Això és veritat, jo passo i ser nihilistes polítics, no. Però vull dir que existeix la societat de classes, que és una evidència que la tenim cada dia, no? I que jo crec que això determina el racisme i determina el patriarcat i determina... No sé si això és una... de llonsis meva, però jo sí que ho veig tot com molt coherent. I per tant, la Brigitte Vassallo, quan parla d'interseccionalitat, per mi té sentit parlar-ne des d'una perspectiva anticapitalista. Perquè el capitalisme, tu primer és com a dona, com a no sé què i com a no sé quantos. Jo soc un privilegiat perquè soc heterosexual, monògam, amb dos fills i de classe i blanc. És veritat, no? Vull dir, i això em dona uns privilegis que no té... Però això és... He nascut a Europa? Sí. Exacte, i occidental i... I clar, jo crec que s'ordenen les coses així. No ho sé. És allò de la classe per a si en si. Ja no arribo tant, eh? Hauria d'anar amb Busqueta com a passió. No, però que existeix una ordenació d'aquestes. I moltes coses les pots... Jo crec que a mi em generen ordre enteses d'aquesta manera, no? Però clar, també és veritat que com a poble i com a classe tenim coses positives. El principal... Hi ha els altres catalans d'en Candel, però hi ha els altres andalusos d'en Cabrera i aquesta gent. Jo soc superfan, tot i que hi ha coses que digui que les trembolaries, però clar, ell diu, clar, però és que jo vaig venir d'Andalusia i a mi, pam, m'heu etiquetat d'andalús i jo soc andalús tota la meva vida. Què vol dir això? Jo soc català, també. I en el llibre aquest dels altres andalusos, que és superinteressant, explica com el principal vehicle d'inclusió social a Catalunya i que diuen una classe, un país, és el PSUC. I el PSUC i Comissions Obreres dels 70 diuen no partirem la classe treballadora en dos. No com ha passat en altres llocs que es va partir la classe treballadora. Però hòstia, aquest missatge és un dels actius que tenim de classe. No? I que, per tant, on agafar-nos? Això no és l'objectiu de la guia, eh? Vull dir que la guia no anava per aquí. Però tenim actius de classe. I jo, bueno, no sé, quan jo no sóc de la CUP, però quan aprendeixes la CUP, què pot aportar d'interessant? Doncs hòstia, això, no? Recordo una entrevista que li vam fer i explicava que quan anava pel carrer, el guien de facto, tothom ho coneixeu, no? Doncs li deien, ostres, un negre que parla català. I deia, no, un català que soc negre. Posava aquest accent. Bueno, sí, la qüestió de... Sempre vuelve a la mente la qüestió de classe. Jo, de l'apartheid de vivienda, que experimentas, ¿no? Cada vez, hace dos años estamos buscando cambio de piso y cada vez que llamo una inmobiliaria, que veo que tenés un piso en tal, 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 ¿de dónde eres? Estoy de aquí, estoy buscando otro, un piso. No, pero ¿de dónde eres? ¿No? Bueno, ¿qué quieres decir? ¿Dónde? ¿Conoces Bilbao? Siempre decía, ¿conoces Bilbao? Y me dice, sí, pues más al norte. Era mi contestación a esta gente, ¿no? A veces, porque te altas, ¿no? ¿De dónde eres? ¿De dónde? Y esta es una cosa como un extranjero, no un inmigrante, extranjero, soy extranjero, no inmigrante, depende, blanco, europeo, etcétera, etcétera. depende de dónde eres. Te altas un poco de esta cuestión de identidad, de dónde eres. Durante 30 años la gente me pregunta, ¿de dónde eres? ¿Qué importa de dónde soy? ¿No? Estoy aquí. Esta es la cuestión.
No estoy aquí o en este momento y estoy buscando un piso, un trabajo y quiero vivir aquí en este momento. ¿No? Y no tienen que tener importancia ninguna de dónde eres la persona. Pero me acuerdo, primero las llamadas. Te vas a ver un piso. Una vez fui solo, sin mi mujer, como extranjero. Bueno, es que los dueños son un poco especiales, no sé qué. No quieren alquilar el piso ni a moros ni a negros. Pero señora, dije, yo soy de fuera. ¿Qué pasa si mi mujer, que no está aquí hoy, era negra? Yo podía vivir aquí, pero ella no. ¿Que tiene que vivir en para el autobús o qué? Es absurdo. No son especiales, son racistas estos dueños. No. Déjame colocar. No quieren ni negros ni monos de clase baja. Adiós y gracias, no voy a dar mi dinero a nadie. Pero esta es la cuestión. Y cuando hablaba de los barrios, están la gente no quieren integrarse. No pueden integrarse si esto es lo que quieren hacer, ¿no? Porque están puestos en los guetos. A veces están mezclados. El barrio de Ramay, que son 2.500 personas, hay cinco barrios, quizás, ¿no? De los senegaleses, de los marroquíes, a veces se cruzan las líneas, ¿no? De la gente de más andaluz, etcétera. Y volviendo quizás al principio, como a nivel municipal, ¿qué podemos hacer, ¿no? Esta es la cuestión de intentar romper barreras que están puestas una tras el otro, ¿no? Y si superas uno, te ponen otro enfrente, ¿no? Para evitar cualquier tipo. Bueno, no sé, yo no estoy en el regidor, pero hago el trabajo de base de antirrumor, antifascismo, etcétera. Y no sé, yo creo que tenemos que intentar seguir haciendo esto, pero también intentar obligar a los propios municipales, los propios ayuntamientos a tomar la cosa en serio, porque si no hemos hablado, pero la cuestión yo creo que es la próxima, ¿no? La cuestión de islamofobia. Y la nueva lenguaje del racismo, que es lo que es, ¿no? Es una nueva forma de ir atacando, ir dividiendo. Este será el desafío muy, muy grande en los próximos años. Yo creo que tenemos que buscar las fórmulas de intentar ponerlo. No tengo fórmulas mágicas, menos machacar cada día, ¿no? Si us sembla, anem tancant, que portem un parell d'hores llargues. Em va molt bé la teva intervenció perquè per aquí anava, no? La idea del grup de migracions de la CUP és que sigui un grup de treball on poder compartir. La idea de la guia aquesta era donar eines als regidors, a les regidores i als ajuntaments que o bé ja ho estan treballant, com en el cas de Sabadell, no? Que jo crec que a més hi ha una tradició a la ciutat de molt de temps de treballar temes de diversitat, i hi ha altres pobles i altres ajuntaments que potser no ho han treballat mai, no? La idea era fer una guia que, com deia en Pere abans, és viva i que intentarem anar completant, l'editarem per poder-la repartir. I avui la idea també era fer un taller d'islamofòbia una mica en aquesta lògica, no? De dir el racisme com el capitalisme muta i com el patriarcat muta les formes i es va transformant, i un dels reptes més grans que tenim a casa nostra és la islamofòbia. I després, de fet, avui volíem fer un taller específic d'islamofòbia de gènere, no? Que és com una cosa molt, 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 molt específica, i tornant al debat aquell de si fem les polítiques tan petites que perdem la meitat, però sí que ens semblava molt interessant posar aquest tema sobre la taula, no? Perquè en termes d'islamofòbia, com sempre, són les dones qui més pateix, no? Llavors, dir-vos que seguirem, que intentarem fer millorar la guia, que el grup d'immigració de la CUP segueix, que a més hem fet un altre annex que és amb temes de refugiats i refugiades, també com a grup de treball, i que també es va treballant, convidar-vos si voleu i dir-vos que estem fent feina, i agrair-vos haver vingut, tot i que haguem sigut poquetes, ha sigut molt xulo. Y seguimos. Y muchas gracias. La pregunta pesada. La pregunta es, ¿això de fer aquest estudi dels municipis estaría bien, no? No sé, ¿sí? De quan? Tenim dues. Una campanya conjunta de presentar, jo què sé.
50... Sí, el que deia... 50 juntolins de cor, es presenta una solució. Clar, però per saber quins són, per això deia... Sí, per fer una fitxa, per acollir de dades. Clar, un correu perquè tothom va omplir una fitxa i... Enviamos el modelo, és bueno, el modelo, és la moció que no presentava. Sí, per veure cadascú quin, no? Cada vegada.